Hola, molt bon dia amics de Valenciana Televisió, un dia més en tots vosaltres així en els capítols dedicats a la llengua valenciana i especialment a distingir entre el valencià i el català. Ja ne portem 11 capítols i anem a fer el duodècim, el que fa 12. En este capítol anem a parlar, com sempre, de dos parauletes per a no fer-ho llarg, però dir que Carles Recio va fer un diccionari, un vocabulari diferencial que ell va anomenar Diccionari Diferencial Valencià-Català, que si el podeu obtindre és molt útil en les seues imperfeccions, però és l'únic que s'ha fet en la transició valenciana i no se n'ha fet un altre. És molt útil per a saber el que és valencià i el que és català. He de dir-vos que he descobert que el nostre ben il·lustre xutxe, don Miquel Albert Noguerol, ja va fer un vocabulari valencià-català que és inèdit, que no va ser publicat, perquè Miquel Albert Noguerol va caure en l'engany de la catalanització en els anys del franquisme, però quan la transició democràtica se dona compte de que realment el que pretenia Catalunya és catalanitzar València, absorbir el valencià, dir que tot és català i fer-nos esta trista vengança o esta trista malifeta quan és el valencià el que li ha donat al català el corpus lingüístic per a que pugui ser considerat el català una llengua, perquè el català no tenia ni sigle d'or ni escriptors importants, només a partir del segle XIX i XX es començaren a tindre una certa importància els escriptors catalans i el que se pretenia que fora la llengua catalana. Bueno, dir que Miquel Albert Noguerol ja va fer un vocabulari valencià-català que és inèdit i que és una llàstima i que intentarem a veure si és possible publicar. Nosaltres en esta faena que estem fent per a que puguem tindre un aclariment claror sobre el que és valencià i català, estem fent uns capítols en els que pretenem que les paraules més importants del valencià correctes no se perguen. Correcte? Bueno, ja he anomenat el diccionari de Carles Recio, el de Miquel Albert Noguerol, i ara anem a les classes d'avui en dos parauletes. La primera parauleta és «despús demà». Despús demà és el que els castellans diuen «pasado mañana». Els catalans que no tenen paraula per a dir això s'han inventat una que és demà passat. Demà passat. No és correcte en valencià. En valencià és despús demà. Despús demà vol dir pasado mañana. D'acord? La paraula despús és la paraula que s'utilitza en valencià per a dir después o pasado. Per això l'estem utilitzant actualment en el setmanari La Setmana Valenciana. També se pot utilitzar la paraula despuix, que sona puix, però s'escriu puix, en i. Molt bé. I després d'esta paraula que anem a recordar de nou, después demà, pasado mañana. Esta és la correcta en valencià, después demà. Pues ara anem a una altra parauleta que tenim així, que és campeó. Campeó en E és lo correcte en valencià des de sempre. I els catalans, per a diferenciar-se del castellà una volta més, s'han inventat una paraula que li han canviat la E per la I i diuen campió. No és de la llengua el dir campió, és una invenció, però ells tenen una obsessió en
diferenciar-se del castellà i resulta que s'inventen paraules. El valencià conserva la paraula campeó des de sempre, des de molt antic, en escrits. Els autors valencians i tot el poble valencià diu campeó i és la que reflecteix la Real Acadèmia de Cultura Valenciana en el seu Diccionari General de la Llengua Valenciana. Per tant, campeó i no campió. Bueno, dos parauletes més en este capítol que fa 12, el 12è de capítols per a distingir el valencià del català. Espero que ho passeu molt bé. La veritat és que estem en estiu, fa calor, que disfruteu, que vos banyeu en les piscines, en la platja, en els riuets que tenim els valencians, gràcies a Déu encara en aigua clara, que duren, Déu vulga que duren, i fins al capítol número 13, el 13è, que serà en la pròxima ocasió. Moltes gràcies, amics de Valenciana Televisió i del YouTube. Adeu!